Hi ha tres motius pels quals jo figuro en la llista i recolzo la llista encapçalada per Amadeu. En primer lloc, és la gent que forma part d'aquesta llista, que representen totalment el que jo entenc que és Esquerra Unida, i me sent representats per ells. És gent que treballa dins de l'organització per un projecte polític i social i fora de l'organització en diferents moviments socials, sindicals o veïnals. És un primer motiu. El segon motiu és que aquesta gent dona valor al seu treball, és a dir, dona valor al treball dins d'Esquerra Unida per crear i fer créixer aquest projecte polític i, per altra banda, dona valor al treball realitzat fora d'Esquerra Unida en els moviments socials. De tal manera que no fa una separació entre moviments socials i Esquerra Unida, sinó que entén ambdues coses com un tot global. I, per altra banda, també dona valor tant al treball que hem fet gent, que hem fet, i ahir em considero jo també, gent que estem molts anys en Esquerra Unida treballant per aquest projecte, dona valor a aquest treball i al mateix reconeix el que implica l'aportació de gent més jove que s'incorpora al projecte amb les mateixes ganes de treballar. I en tercer lloc, el tercer motiu, està ja en relació més personal, és la relació amb les dues persones que encapçalen la candidatura, Amadeu i Brossa, perquè han mostrat una forma, una manera diferent de fer política. Jo, com a veí de Benimaclet, membre de l'associació de veïns, he sempre recolzat en tot moment, en les peticions que hem fet des del barri, com a veí de Benimaclet. Per altra banda, és gent que té una concepció social i una concepció dels drets laborals, socials i de salut i generals dels treballadors, de la classe treballadora que jo com a sindicalista he de reconèixer i me reconèixer en ells també. Per altra banda, com a membre de la Junta Municipal, he sentit un suport que no he tingut en períodes anteriors. Han aconseguit coordinar les juntes municipals i han donat suport als membres i jo com a membre o com a vocal de la Junta Municipal m'he sentit molt recolzat. I en tercer i últim lloc, l'he de dir, és com a hortolà de Sobrevivent de Benimaclet, en el qual aquest projecte va suposar any i mig de lluita veïnal per assolir i aconseguir aquest projecte, i no dic que ha estat imprescindible o fonamental la presència d'Esquerra Unida, perquè no ho sé, però sí que és cert que en tot moment, des del primer moment, l'única organització política, l'únic grup municipal que ha estat realment al costat dels futurs hortolans ha estat Esquerra Unida de la mà d'Amadeu i de Brossa. I jo crec que més o menys són els tres principals motius pels quals jo estic en la candidatura i me sent plenament identificat en aquesta.